dit això de que les presentacions estan molt repetitives i anem a fer una cosa diferent. O anem a fer, estigues o no d'acord? A mi no m'igual, així no ha temps esmorzar. Bocata! Podeu començar. Jo he vingut ací a fer una exhibició de les meves habilitats amb la pilota de bàsquet. Estic llest i preparat. Això jo no ho havia vist mai. Home, no siguis fragmentat, tampoc és això. Tu què vols fer, Pablo? Jo vaig a fer una exhibició de volatil lateral. Sale. Concentració. Concentració. Allà que vas! Cuidao! Ho haveu vist, doncs? Ho haveu vist? La mare del Margarit! No et preocupes, que això que té per la no és sang, és un de tomata. No, si és sang, una ferida més desagradable. Però si hi ha un ferit, que algú busque Manolo Serra. Digueu-li que fan falta venes, no com després l'orina. I tu què vas a fer? Que ara tens terminant el bocata? Jo he decidit per a fer una exhibició literària poc coneguda, l'Arenga. Vaig a reviure el discurs de William Wallace abans de la batalla del pont de Sterling. Els que tingueu ganes quan acabe, podeu ensenyar-li el cul al món. Hijos de Escocia, soy William Wallace. Habéis venido aquí, vosotros. Yo estoy viendo un grupo de soldados dispuestos a luchar con la tiranía. Habéis venido aquí a luchar por la libertad. ¿Qué haríais sin libertad? ¿Lucharéis? Si nos marchamos podemos vivir. Cierto. Luchad y puede que muráis. Iros y viviréis. Y dentro de unos años, cuando estéis en vuestro lecho de muerte, ¿no preferiríais darlo todo por una oportunidad? ¿No desearíais cambiar todos los días desde hoy hasta entonces por una sola oportunidad para estar aquí con todos en pie de batalla? Puede que nos quiten la vida, pero jamás nos quitarán la libertad. No he olvidado eso de soy tu padre. Això era d'una altra pel·lícula. Bueno, què tal les nostres actuacions? Tenim futur a les presentacions? A veure, no està malament. O què passa? És que no som esportistes ni escocesos. Som fallers. Repetiu en mi. Jo som faller. Jo soc faller. Amb entusiasme. Jo som faller. Jo soc faller. Millor. Ara només vos queda guardar això per entendre.